Bona tarda novament al Reial Club de Polo de Barcelona, l'escenari d'aquesta 27a edició del Campionat de Catalunya Open Plastic Band. Hem vist la final femenina, ara veurem la final masculina, que té com a protagonistes, doncs, en principi, les dues millors parelles del torneig, caps de sèrie números 1 i número 2, la parella cap de sèrie número 1 formada per Rubén Rivera i Toni Bueno, i la parella cap de sèrie número 2 formada per Enric Sant Martí i Tonet Sans. Anton Sans, els tenim aquí amb imatge, l'Enric Sant Martí amb la camiseta vermella i a l'esquerra de la imatge el Tonet Sans. Són la parella, insistim, cap de sèrie número 2, Rubén Rivera i Toni Bueno, parella cap de sèrie número 1, i que en principi, vaja, si ens tenim el rànquing, serien els favorits, però evidentment aquí les forces estan molt igualades. Enric Sant Martí, atenció, aquest home que veuen aquí entrant a la pista, és el jugador que més títols de campionats de Catalunya té en el seu palmarès. En té 12. Totalment, Xavi. I busca pel 13, eh? Fa molt, molt de respecte dir-ho. Són 12 títols de campió de Catalunya. I en parelles diferents. En parelles diferents. Exacte. I avui segur que intenta, de totes totes, aconseguir el seu 13 títol. Val a dir que ahir va acabar el seu partit de semifinals molt tocat. Va acabar en un partit èpic en què va acabar enrampadíssim, jugant un últim punt que no podia literalment ni moure's, arrepenjant la pala al terra, i va acabar guanyant. I tant. I avui veurem com es troba d'estat físic, estarem atents a això. Sí, i estarem atents també quin és el joc que proposen Rubén i Toni. Són dos jugadors molt ràpids, molt elèctrics, que intenten decidir els seus partits en punts curts, anant ràpid a guanyar els punts i ràpid cap a la xarxa per no perdre passada. El Toni Bueno el veiem al fons de la imatge amb la gorra blava. Toni Bueno i Rubén Rivera a la dreta, al fons, amb el pantaló negre. I sense gorra. Exacte. Cal dir que cap dels tres jugadors, que no és l'Enric, no ha guanyat encara cap campionat de Catalunya. I que estarà en disposició d'aconseguir la seva primera corona. Sobre el paper, el Tonet Sans ha buscat la millor parella, en aquest sentit. En aquest sentit, almenys sí, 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 totalment, totalment. Veiem aquí com l'Enric va apedaçat de genolls. Sí. I acaba molt enrampat. I tant. 40-15. Sí, la cama dreta, recordo, era com una tabla, vull dir que no podia ni plegar el genoll, Sí, va ser. Una imatge, els qui no l'hagin pogut veure, al canal de YouTube de la Federació Catalana de Pàdel, està el partit a més sencer i és realment un partit molt espectacular que van guanyar contra David Luque i Andrés Britos. David Luque també molt marmat físicament, però que van jugar un gran partit. Sí, sí, 7-6 i 7-5 va acabar el partit. Sí, duríssim, el partit va durar aproximadament 2 hores. Molt dur. De moment, via ràpida, s'emporten el primer joc al servei Enric. I per el que sembla no està Enric tan malament. Sí, si se l'ha vist prou bé. Aquí la feina de fisios i de metges i de qualsevol personal sanitari que hagi pogut tenir al seu costat l'Enric Sant Martí, doncs hauran fet molt bé la seva feina per mirar de recuperar el jugador català. Enric Sant Martí, insistim, l'home que més vegades ha guanyat el Campionat de Catalunya de pàdel, fins a 12 vegades als seus 37 anys, és el més veterà dels 4 participants en aquesta final. Rubén Rivera, ara el joc carregat sobre ell. La segona volea no l'ha pogut continuar el Toni Bueno. Per tant, 0-15. Sí, podem veure que el que proposen Toni i Rubén és aquest joc que comentàvem a priori d'un o dos cops intentar que el punt vagi més per via ràpida. Molt agressiu, Toni Bueno, amb aquesta bandeja molt característica que toca primer la paret lateral i després mor. I defineix molt bé Rubén Rivera. 30-15. Sí, sense donar l'opció d'una
aventuar l'esmaixada de l'Enric Sant Martí, per exemple. Sí, l'Enric té el seu cop més característic, seria aquesta bandeja molt estètica, que queda molt al fons de pista i tan perillosa i respectada per tots els seus rivals. 40-15, dues oportunitats d'un a un per Rivera Bueno. Els últims tres partits que han jugat en contra aquestes parelles els han guanyat Tonet i Enric. Ahir Tonet, en entrevistes prèvies després de guanyar, deia que li agradava aquesta parella perquè l'havia guanyat últimament i era jugar la parella 1 contra la 2, que és el que qualsevol organitzador de torneig vol que passi en una final. I anem a veure el que ens depara. El que està clar és que hi ha un títol en joc, que veurem nervis, veurem tensió, veurem punts llargs i veurem un nivell de pàdel segur que altíssim. De moment el repertori 0-15. És realment digne. Sí. Punts molt bons. Sí, diguem-ne que òbviament el pàdel masculí és més ràpid com a mínim que el femení. El pàdel l'esport en general masculí sempre és més ràpid, és naturalesa biològica, no? Sí, no, clar, no té més. Exacte. Sí que el pàdel femení està evolucionant de tal manera que cada vegada s'assembla més i és més ràpid. De dues maneres, el partit el veurem que en el seu transcurs passarà de tenir punts més curts a punts més llargs. Sempre hi ha el primer uns moments de tanteig en què les parelles miren com s'avaluen, com està cada un. Evidentment, Toni i Rubén saben que ahir Enric va acabar molt marmat i què faran? Seguiran a veure com evoluciona, com es mou, quins detalls tenen els seus moviments per veure i avaluar fins on pot arribar l'Enric a jugar aquest partit. De moment ja... De moment no se li nota cap mancança, diguem-ne, no? Física? No se li nota, o si la té, està dissimulant molt bé. Sí, això mateix. Segon. No està, ara Rubén. Telegrafiant el que passa a la pista, qui puja, qui no puja, com estan col·locats els rivals perquè l'altre jugador pugui tirar el tir tranquil·lament. Tonet Sant servint. Revés, que no ha pogut superar Toni Bueno. La xarxa i pilota de 2-1. Sí. I aquí un cop que intentava per darrere l'esquena Toni Bueno, jugador molt espectacular que segur que durant el partit ens deleita amb algun cop així marca de la casa. Sí, aquest està mal, eh? Sí, sí. Com aquest segur que en veurem algun quan tens a quatre fenòmens a dins d'un rectangle de joc. Tot per darrere l'esquena. En aquesta ocasió no ha sortit reeixit. El Tonet Sants és el més jove dels quatre, eh? Sí, 24 anys. 24 anys. Aquest any formant parella amb Enric Sant Martí. No van començar l'any. Enric Sant Martí va començar l'any jugant amb Jordi Joan. A meitat de temporada aproximadament va canviar amb Tonet Sants i han aconseguit més d'un títol i estan en molt bona línia, jugador amb molta projecció, jugador amb molta projecció, amb molta envergadura i que per ser un jugador de dreta tan alt i pot ser un punt més agressiu, és un valor a l'alça, que es diria, al mercat. Sí, sí, el Rubén Rivera i el Toni Bueno van superar amb vuitens l'Àlex Casas i el Daniel Uller 6-0, 6-3. En quarts de final el Jordi Joan i l'Eduard Veïnat per 6-3 i 6-1. I en semifinals l'Adrián Viglieri i el Marc Quílez per 6-3 i 6-2. És a dir, ningú els ha guanyat més de 3 jocs amb un set. Correcte, sí, és una parella que va començar l'any intractable. A mesura que avança l'any van patir un parell de derrotes que no tocaven, també han jugat al circuit professional i han fet molt bons resultats. I bueno, venen com a favorits en aquest torneig, i més després dels problemes físics que hi va tenir l'Enric. Però anem a veure, perquè una final és una final, Tonet està jugant a un gran nivell i segur que suplirà i ajudarà molt a l'Enric amb aquestes dolències que tenia.
30-0. El Toni Bueno la gorra només se la posa quan juguen d'aquella banda amb el sol de cara, eh? Correcte. Estava en aquesta banda d'aquí, aleshores se l'ha treta. Li canta no està creuat, li va cantant com evolucionen la parella, tal manera que el jugador que no colpeja és els ulls del jugador que colpeja. Aquesta pilota pel mig que tira Rubén, gran cop de qualitat d'Enric. Sí, ha buscat un angle complicat, però ha estat molt atent al Rubén. La pilota ha tocat en el marc aquest taronja que veiem a la part superior de la imatge, però de l'altre camp. Llavors, en el punt, semblava que la pilota entrés. Ara parlen amb Toni Duc, l'àrbitre del torneig, i diu... I confirma que és dolenta. Pregunta... El vidre sí que pots fer que reboti, però no pas en el... Correcte, en el tros de xapa, que és el que on comença la reixa. Correcte. Totes dues parelles, de moment, dominant els jocs amb què serveixen. Joc Rivera Bueno... Rivera i Bueno, doncs, guanyen aquest quart joc 2-2. 2-2, de moment partit ràpid. Val a dir que, a mesura que avança, el partit es va posant lent perquè les pilotes no es canvien en el circuit català. Com que no es canvien, les mateixes pilotes perden aquella pressió i aquella novetat i costa una mica més de moure-les. Molt bé el bloqueig Rubén i Toni. Segur que és una parella molt ràpida que en seguida es tira cap endavant. I es cobreixen l'un a l'altre, si fa falta, eh? Sí, es coneixen molt, porten molts partits jugant junts. Molt bé, aquí Toni, quin bloqueig amb dues mans, espectacular. Sí. Déu-n'hi-do, quin punt estem veient, Xavi. Aquest està bé, eh? Marca de la casa. Ara ho ha intentat una altra vegada, eh? Quina bandeja d'Enric en el paral·lel que fa que mori la pilota i sigui impossible la seva defensa. Sí, sí. Que la pilota pràcticament no s'aixequi, eh? Després del bot. Un cop tan característic, tan plàstic de l'Enric, és aquesta bandeja. Segueixen els lloros fent-nos de banda sonora. Sí. Ui, quin error! Quin error d'Enric Sant Martí. Aquest no ens té acostumats. No ens té acostumats. Això demostra que l'Enric és mortal. Sí. Sí, la pilota li ha tocat a la veta i ha anat directament a fora. Molt bé, Donet, amb aquesta bandeja, la pilota lateral molt ràpida, ara buscant la reixa i variant molt bé. Ui, Rubén, quina defensa. Quina bola que s'ha tret, eh? Déu-n'hi-do. Molt ben jugat, un gran punt acabem de veure. 15-30. El partit de moment compleix les expectatives de ser una final de campionat de Catalunya. Sí, sí. Si tant el Rubén com el Toni Bueno especialment ens han mostrat ja algunes de les seves habilitats, en aquell cas defensives, eh? Sí, sí. Absolutament impressionant. Una parella on no té els seus conforts defensant. Però Déu-n'hi-do el que ens han ensenyat. Déu-n'hi-do. I aquí li tiren molt bé el glòbul a Enric, venen a bloquejar i Enric, amb aquesta pressió afegida que algú et ve a bloquejar la bandeja, cometen l'error. 15-40, doncs. 15-40. Molt bé, Toni, aquí torna a tirar el glòbul. Aquí la pilota al límit que ha tirat Enric. Sí. Aquesta jugada... Déu-n'hi-do, Xavi, aquest partit farà que molta gent s'enganxi al pàdel perquè, Déu-n'hi-do, quin partit estem veure i això que és només l'inici. Sí. Una final i això. Això marca molt, eh? Totalment. Déu-n'hi-do, quin punt. Déu-n'hi-do. Acaba amb l'error no forçat de Rubén Rivera. Sí, 30-40. Error no forçat en si, però error forçat perquè el punt portava... més d'un minut jugant-se i, evidentment, el desgast
fa que es cometin aquest tipus sí, de rols no forçats. Al final s'acaba notant, sí, sí. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Sí, sí. Quin intercanvi allà. Quins malabarismes. S'han de tenir uns reflexos, bé, per fer això. Ui, ui, ui. A punt, a punt, a punt, a punt de tornar-li a passar el mateix a Enric Sant Martí, eh? Doncs mira, molt bé, sí. I pilota de trencament que aprofiten Rubén i sí, Toni. Senyor. Quina gran jugada, Rivera, bueno, la que acabem de veure. I es posen break a dalt 3-2. Rubén i Toni. Sí. Molt bon punt. Sí, sí, han acabat colpejant amb potència sobre la posició d'Enric Sant Martí. Aquesta bola, val a dir que ve tan ràpida, que costa molt, ja no de posar la pala, sinó de dominar aquesta pilota perquè no s'aixequi i se'n vagi fora de la pista. Sí, sí. És el que li ha costat aquí a l'Enric. Sí, i si ell no ha pogut... És que poden tenir per clar que era molt difícil de fer-ho. Això està clar, home. 12 vegades campió de Catalunya, ni més ni menys. Veiem aquí la parella Rubén i Toni molt concentrats. Molt concentrats en el seu joc. I amb gana el Toni. Aquí l'Enric i Antonet escoltant les lliçons d'Àlex Marín, entrenador d'Enric Sant Martí i un clàssic del pàdel català. Porta l'escola, director de l'escola del Club Tenis La Salut, Acadèmia Àlex Marín, i gran professional i millor persona. El Rubén Rivera ja que s'incorpora a la pista juntament amb el Toni Bueno. Bé, el Toni és el número 1 del rànquing català, el Rubén Rivera és el número 2. Sí, aquest any és l'Enric, a finals de l'any passat, diria jo, no et sabria dir exactament, Enric va deixar de ser número 1 i s'han començat a alternar Rubén, Toni i Enric, depenent dels resultats que fa cada un, depenent de la setmana, perquè en el pàdel es defensen 16 resultats i depenent del resultat que facis et computa el de l'any passat. És una mica complexa d'explicar. No, sí, sí. Però aleshores això vol dir que el circuit català no el juguen ells junts. Sí, sí que el juguen junts, però l'haver no jugat sempre. Amb altres parelles i en algun campionat canvia de parella perquè correcte, pot haver-hi alguna lesió o qualsevol altra cosa, no tenen el mateix número de punts. Val. Com que no tenen el mateix número de punts, n'hi ha un que està per sobre de l'altre. Clar, clar, clar. Però la realitat, carai! Com ha estat capaç de controlar el Tonet Sanz? Aquesta canonada que li venia a sobre, eh? Déu-n'hi-do, quin punt acabem de veure. Si fa un moment dèiem que era difícil controlar una bola tan ràpida... Doncs mira, el que ha fet el Tonet Sanz ara ha estat... Ens ha fet Tonet quedar una mica malament fent aquest bloqueig. Sí, sí, que ha estat definitiu, eh? Després el trucarem perquè ens ho expliqui. Ara surt Enric fora de la pista. Déu-n'hi-do. I arriba... S'ha inflat de bola, eh? Jo crec que estava esperant els aplaudiments, eh? I diu, ara l'acabo després del que he fet, i se l'ha menjat. Totalment, totalment. Quin gran punt acabem de veure. Sí, sí, però ha estat un punt magnífic, i tant que sí. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Aquí la demana Rubén i defineix molt bé Rubén Rivera. 30 iguals. Sí, sense donar opció al Tonet i a l'Enric. 30 iguals. Sí. Ui, l'error. 40-30. No forçat de Tonet, que volia jugar una bola tova per seguir guanyant posicions cap a davant. Sí, sí. I la xarxa se li ha convertit en una muralla. No l'ha pogut superar. 40-30. Pilota de consolidar el break. De 4-2. Aquí la pilota no acaba de sortir. Perquè la pilota no surt molt. Que bé. Enric que tira aquesta bandeja iguals. Amb la que ja ha fet un parell de punts, amb aquesta bandeja en paral·lel, sí, sí. Que fa molt mal també, la repeteix sí, amb un doble moltes vegades jugant i amb aquest vidre lateral que fa que exacte, no surti. Amb un doble rebot rapidíssim. Moments importants perquè aquí tenir consolidar el break seria un pas important, seria el joc 4 i seria difícil per Enric i Tonet. Ui, molt bé, Enric. Sense donar cap opció, Enric Sant Martí ara ha tingut l'oportunitat i no ha fallat. En aquí demostra el que són 12 títols de campió de Catalunya. Sí.
en aquests moments amb unes condicions físiques no del 100%, és capaç de fer aquests punts. I es pilota per recuperar el break per Tonet i Enric Sant Martí. Sí. Molt bé, pujant el bloqueig, Enric. Una bandeja. Molt bé, donant la bola al mig. Ara tirarà la seva bandeja al vidre de fons. Bon punt, Xavi, una altra vegada. Que bé. Quin estaven dominant molt bé el punt, eh? Sí, sí, el Tonet i l'Enric. La situació defensiva, guanyar la xarxa i col·locar-se en posició, posició d'atac i allà consolidar-la fent aquest punt d'Enric, que ha acabat decidint realment molt bé. I recuperant el servei que havien perdut en el joc anterior, això és el més important per ells ara. Aquí, aquí podem veure com baixa aquesta pilota d'Enric, molt bé. I recuperen el break i posen el 3-3 en el marcador. Sí, sí. I aquí no ha passat res. Vinga. I es torna a començar. 3-3 al servei. Com si fos un miniset, eh? Començant amb 3-3. Correcte. Aquí la pilota ràpida que juga Rubén sobre el cos de Tonet. Demana disculpes. Rubén, molt educadament. Tonet, evidentment, les accepta. Són sí. Lances del juego, que es diria. I tant. I al ser un espai tan reduït, moltes vegades es donen cops de pilota. Cal dir que el jugador busca el cos, en cap moment busca fer mal. No, són coses bastant diferents. Ah. Almenys sabem on tirem la bola i clar, clar. No anem en cap moment a donar a la cara del jugador. Es busca dificultar la devolució. Correcte, correcte, Xavi. Sí, sí, es busca per descomptat. I torna a jugar una pilota ràpida sobre el cos, que aquí sí que bloca Enric Sant Martí. Sí, sí, ho ha fet molt bé, sí, sí. Ui, no, aquí veiem la imatge. L'ha pogut aixecar en última instància. I la pilota el portat en efecte sobra molt i veiem que l'espai és limitat perquè hi ha una pista al costat on també sí. Està. Acabat, veiem aquí la imatge. Ha acabat tocant a l'altra pista, no? Sí. A la cadira del jutge. Sí, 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 sí. Sí. Doncs això ha de ser 0-30, si no vaig equivocat, em sembla. Correcte. 0-30. 0-30. Si veurem... En situació compromesa, eh, Sant Martí. I moltes vegades quan recuperes, acabes de recuperar el break que t'han fet en el joc anterior, et pots relaxar una mica. No, error, ara de Tonet. 0-40. Això sí que es complica ara. Per Enric Sant Martí i Tonet Sants, amb un 3 i no res, es veuen amb 3 pilotes de trencament en contra. No estan, mira-la, no ha creuat. No, s'ha inflat de bola ara Rubén Rivera, 15-40, bé. Amb el 0-40 que tenien, doncs podia arriscar. Tonet jugant aquesta volea al mig, per continuar amb aquesta volea al revés. Enric amb aquesta pilota potentíssima. Ui, quines pilota salvat Rubén. Sí, sí. Déu-n'hi-do, quin punt. Quina habilitat que ha tingut per fer-ho, ara també, aixecant la cama perquè la pilota passés entre les cames. Aquí Tonet busca colpejar la reixa. Com s'ha tret i gran baixada que no pot controlar Toni Bueno. Gran punt. Sí, senyor. Un dels punts aquells que fan afició, eh? 30-40. Fa l'efecte, Xavi, per lo que portem de partit.
que punts d'aquests... En veurem uns quants, eh? Ens vam... És molt probable. Anava a dir que ens en cansarem de veure, però mai ens cansem de veure bon pàdel. I tant. Ara la pilota de... No està, no està. Trencament. Per Rivera i Bueno. Ningú després, si vol. Rubén no. Bien. Bien, bien. No. I sí que fan el joc, posen el 4-3. Sí. No? No. Iguals, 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 iguals. Sí, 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 no. Ha estat el Rubén Rivera que ha acabat enviant la pilota fora, crec. Déu-n'hi-do, doncs, el que ui, quin globo. Ha pogut salvar. Semblava que anava fora i ha entrat molt bo. Toca si pots. Vale. Sigue, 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 no està. Pilota colpeja no la no reixa, està. Torna a tirar el globo dolent. Sí. No està. No està, no està, no està. Quina bona bola de Tonet Sant jugant al límit, molt ajustat, que sí, no es separa del vidre, impossibilita la devolució per part de Rubén Rivera. Doncs del 0 a 40 l'avantatge, eh? 4 punts consecutius. Enric Sant Martí i Tonet Sant. Sant servint. Pilota per consolidar el seu servei. I si abans anaven al canvi break a baix, anar amb avantatge, sí. Amb avantatge al marcador, sense break, però amb el break en contra recuperat. Sí. Ui! Ua, quina bola que ha tret! No treu només aquella, sinó que tira un globo perfecte. I ara no ho ha pogut rematar. S'enfada, eh? S'enfada, Toni Bueno. Ara mateix que em dient tan bé que ho he fet i potser la que era més fàcil de les tres. Eh? Sí, són aquelles situacions en què si ara Toni aconsegueix entrar aquesta deixada última, sí, agafa un estat d'ànim increïble, però aquí està, sí, però ho havia de provar. Llàstima la sí, pilota, sí, perquè era un cop espectacular. Doncs 4-3 per Sant Martí i Sants. Fa un moment estaven 2-3 en contra amb el trencament de desavantatge. I clar, amb possibilitats que se'ls escapés el rival 4-2. Veiem aquí, ja estan 4-3 a favor, eh? Sí. Fisio a pista. Sí. Sembla que per arreglar l'embenat de l'Enrique, com podem veure la seva cama esquerra, se li està deixant anar. Sí. Producte segurament de les cremes, que és més difícil que se t'enganxi l'esparadrap. I aquí veus, està aplicant una mica de... Sí, sí, potser és de cola. És de cola ja directament, eh? Sí, mil automobilístics seria una mica de xapa i pintura i... Això mateix. Sí, sí, perquè el de la cama dreta també estava desenganxant-se. Sí, sembla... No patim, estem tranquils. Sí, sí, sembla que... El jugador amb més títols de campió de Catalunya segueix... La pedaçat que va, pobre Enric, eh? Déu-n'hi-do. Sí, sí, va acabar ahir prou rígid, va acabar. Clar, són molts anys jugant a pàdel, són 37 anys ja de la seva vida. Nascut el... Sí, si en té 37... Nascut el 7 de juny de 1982. En sóc conscient perquè jo vaig néixer el 17 de juny de 1982. 10 anys després que l'Enric... Quina jovenalla que esteu fets, quina jovenalla. No vam néixer amb el mateix talent, per això. Aquí globo curt de Tonet i Rubén que castiga i treu la pilota per 4 metres. Per tant, 15-0. Servint el Toni Bueno, quan està amb el sol de cara, doncs, amb la gorra blava, per evitar que el sol l'enlluerni. Ha pogut aixecar aquesta pilota Enric Sant Martí, 30-0. Ha sortit de la pista Enric Sant Martí i ha pogut salvar la bola en primera instància, però després han quedat venuts.
Pues Rubén ha tirat aquesta bandeja molt ràpida i molt baixa, 40-0, 3 pilotes de 4-4. Aquesta bandeja molt ràpida, Toni Bueno se'n va fora. 40-15. Tira aquesta pilota ràpida, Rubén, una altra vegada, intentant la dificultat per Enric per bloquejar aquesta pilota. Posen un 40-30, d'un 40-0 passen a un 40-30. Sí, sí. Situació delicada. Servint Toni Bueno. Bon servei. Buscant la T. Aquí Rubén juga aquesta pilota lenta al mig. Mou a la parella. Bueno, aquest global i ve a bloquejar Enric molt bé. No, ja estira la pilota. S'ha quedat a la veta, era una jugada molt bona després d'aquest globo que dificulta l'execució d'aquesta bandeja. El jugador ve a bloquejar, així retalla la jugada i fa que pugui venir cap endavant. 4-4. Primer set. Final d'aquesta 27a edició del Campionat de Catalunya en Plàstic Band. Màxima emoció. Un 4-4, títol en joc, el públic omplint grades, la pista en unes condicions immillorables i els jugadors molt, molt, molt concentrats, sabent el que se juguen. El Rubén Rivera i el Toni Bueno no han guanyat mai el Campionat de Catalunya, no. No? Tampoc. No. El que dèiem, aquí dels quatre l'únic que té títols, i uns quants, 12. Podria repartir, home, Els podria repartir, encara serien molts. Exacte. Sí, Toni Bueno va fer la roda de premsa del torneig i va dir que era un títol que li feia especial gràcia. Evidentment se l'havia marcat com a objectiu i de moment amb 4-4 i moltes ganes d'aconseguir-lo. Ràpid. Molt bé, aquí juga al mig i ben en una altra vegada la xarxa. Aquesta bola ràpida, Enric, molt bona. Sí. Posen el 30-15 al seu favor. No ha trobat rèplica el Toni Bueno aquí. I per tant, 30-15, sí. Aquesta bandeja, amb una mica menys de velocitat, aconsegueix Tonet que la pilota no surti tan ràpida al segon vidre. Llavors és més difícil per Toni Bueno defensar aquesta pilota, ja que li ha de donar més força i és més complicat. En canvi, quan colpeja amb més potència, la pilota és més fàcil de maniobrar. Estim aquí el bloqueig de Toni Bueno, posen el 5-4. Ha tornat ara la igualtat amb el sentit de els que serveixen són els que acaben guanyant el joc, després dels dos trencaments consecutius en els cinquè i sisè jocs. Han trencat els primers en trencar han estat Rubén Rivera i Toni Bueno. Immediatament després, Sant Martí i Tonet Sans han recuperat el servei que havien perdut en el cinquè joc. I per tant, ara el 5-4, obligats doncs, Rubén Rivera i Toni Bueno en el pròxim joc, a tenir el seu servei per continuar vius en el set, òbviament. I aquí veiem com en el pàdel, quan s'arriba cap al final de set, és quan els punts són realment més importants, perquè cada punt té un valor afegit. Cada punt és més important que els que s'han jugat anteriorment, perquè cada punt està més a la vora una de les dues parelles de tancar el set. Llavors ara amb el servei de Toni Rubén tenen ells tota la pressió per poder aconseguir aquest set, que els deixi i els mantingui en vida. La pista Rubén Rivera i Toni Bueno. Sant Martí, aquí veiem el president de la Federació Catalana de Tenis. El
president de la Federació Catalana de Tenis, Pere Hernández, que el veiem en primer terme. Estava també amb el vicepresident, el vicepresident Dani Vives. Esperen el seu temps, l'Enric Sant Martí, abans de tornar a la pista. El servei Rubén Rivera. Rivera servirà, doncs, la represa del joc. Aquí el tornem a veure en imatges, Pere Hernández i Dani Vives. Serveix Rubén Rivera, desè joc, primer set, 5-4, per Sant Martí Sants. Ui, quina gran bola d'Enric. Un angle inverosímil que acaba de tirar, que impossibilita que Rubén posi la pilota en joc. 0-15, a 3 punts del primer set. Sant Martí i Sants. A veure, la baixada, bloqueja Enric, ara tenen la xarxa, la tornen a perdre i tira una baixada de paret molt ràpida. Que bé. Que bé, Tonet Sants amb aquesta volea ràpida pel mig, que no dona rebot. Sí, sí, un revés. Sensacional, al límit podem veure aquí la imatge. Molt bé, Tonet Sants. 0-30. Era aquí, ve el bloqueig Tonet. Error de l'Enric, es lamenta amb la mala cara. Quina oportunitat de 0-40 que tenia. Es lamenta perquè sap que era una bola que era important no fallar-la. És un error no forçat perquè la bola no li venia amb elevada dificultat. Uh-huh. 15-30. Aquí. Ui, aquí la toca. Segueix el punt, déu-n'hi-do. Salvar l'Enric Sant Martí. Un altre cop d'autèntic mestre. El 12 vegades campió de Catalunya. Punt importantíssim. El que estan jugant. Déu-n'hi-do, la bola que juga Toni Bona Corteta. Oh! El que s'ha tret. Mare de Déu, s'abracen Toni Rubén, sabent que era un punt importantíssim i a part d'un punt realment molt espectacular. Sí, sí. I sí, com dient-li, no sé com ho has fet, noi, però escolta, felicitats, eh? Totalment. 30 iguals. Molt bé, Enric, que ràpid Tonet amb aquesta bola. Arriba a jugar a dalt. Sí, sí, va, ara van absolutament de corcoll, tots dos, però clar, aquí ja no tenen Déu-n'hi-do, cap opció. Carai, quin joc acabem de veure, sí. Xavi. S'han hagut de canviar, és igual. 40-30. Sí, sí. Ha tingut de tot aquests dos últims punts. Aquí Enric se'l va molt bé i tapar-se la cara perquè la pilota era perillosa. Ja envio novament. És 40-30 ara. Pilota de 5-5 per Rivera i Bueno. Aquí està. Confirmat el 5-5. Sí, senyor. I ara sí. Hem aixecat un 0-30 perillós pels seus interessos. L'han pogut salvar i posteriorment remuntar i guanyar el joc. Per tant, 10 jocs, 5 per cada un. 5-5, primer set, final del Campionat de Catalunya, 27a edició. Aquest Open Plastic Band. El Reial Club de Polo de Barcelona ens ofereix l'Esport 3. Aquí pujant el bloquejar. Globo paral·lel que tira Toni molt bo. Puja a bloquejar Rubén Rivera. Perfecte joc d'equip en el que un treballa, l'altre executa. Molt bona sintonia. Gran punt, 0-15. Molt bé, Tonet Sants, valent. Duríssima l'esmaixada. Valent, decidint. Toni Bueno, 15 iguals. Iguals, l'Enric ha anat a buscar una bola, la que havia tret fora Tonet. Que bé es creua Enric, que bé llegeix la dreta sense paret de Toni, sí, de la bandeja, i aquí
juga la pilota sobre el cos de Rubén. Bona lectura de punt d'Enric Sant Martí. Per assegurar-lo. Ha buscat el peu del rival. Sí. L'ha trobat 30 a 15. Ui, tira, quina bona bolera. Tonet Sanz, no és una bola senzilla, és una bola que Tonet agafa des de molt a dalt, val a dir que és un jugador amb molta envergadura, i tira aquesta pilota que no té gaire d'angle per jugar-se. El més normal seria jugar una pilota creuada amb més... més profunditat, no? Correcte, que tens més marge de seguretat per jugar-la. Exacte, i ha anat a buscar, després del bot, la reixa, i escolta'm... Fantàstic. Molt bé, Rubén, defensant-se aquí, fent servir la pel lateral. La deixada que intentava Tonet Sanz, que no entra. 40-30, encara pilota. De 6 a 5 per Sant Martí, saps? No està. Ara, Rubén. Doncs no. Error no forçat amb la bandeja de Sant Martí. Aquest error sí que és digne de menció perquè no acostuma a fer-ne. No acostuma, exacte. És un cop molt segur que té l'Enric. Molt segur i molt agressiu alhora. Sí, sí. Aquí has manat, diguem-ne, l'error anterior, eh? Correcte. Per Sant Martí Sanz, una altra vegada disposen de pilota de 6 a 5. No arriba per poc, Toni Bueno. Per tant, el joc és per Sant Martí Sanz. Se'n van 6 a 5 en aquest primer set, per tant, estan a un joc d'emportar-se el primer set, també ho estaven amb el 5 a 4, no ho han aconseguit aleshores. Aviam ara si aconsegueixen el trencament o no, o ens n'anem al desempat, al tie-break. Sí, el que s'asseguren amb aquest joc és el tie-break. Exacte. Com a mínim ja saben que en el pitjor dels casos per ells, en el pròxim joc, s'asseguraran la disputa del desempat, del tie-break, per decidir quina d'aquestes dues grandíssimes parelles s'emporta el primer set. Àlex Marín, donant-los la confiança perquè juguin aquest joc, perquè siguin valents, perquè no tenen res a perdre amb aquest joc. Toni Rubén ara tenen, a més, el sol en la pitjor posició, la posició que està més complexa per jugar a la bandeja, i segur que l'Enric i en Tonet ho parlen per aprofitar-se d'aquesta situació. Aleshores, potser buscar més globus de l'habitual, potser és bo. Sí, buscar més globus encarats. Si et fixes en les ombres, el jugador que més li molesta ara el globus és l'Enric Sant Martí, que és el que està en posició d'esquerra, i li molestarà sempre el globus que vingui de la posició de Rubén, que és la direcció que agafa exactament el sol. Entenc que buscaran aquesta jugada, però anem a veure com evoluciona. Entren a la pista, jugadors molt concentrats, moments de màxima tensió, perquè sí, s'està a punt de decidir el primer set. El servei, Toni Bueno. Toni Bueno, doncs, servirà el que pot ser l'últim joc d'aquest primer set, de moment 15 a 0. 15 a 0, error no forçat de Tonet, no havíem vist amb... diria cap error d'arrestada de Tonet en tot el partit, i ara comença el primer. Sí, sí, no era una arrestada que aparentés ser excessivament complicada, tampoc aquesta arrestada fa... obre els braços l'Enric Sant Martí dient, però què passa? 30-0, no? Com cometo aquest error? Sí, sí, a més, just després que el teu company n'hagi comès un, clar, és que ja és començar el joc amb un dèficit, que clar, ara mira, només que t'entrin 40-0, amb un 3 i no res... la possibilitat de lluitar per tancar el set, doncs pràcticament se'ls escapa de les mans. 47. Però en qüestió de segons, eh? Sí, sí, el pàdel té això, ja ho hem comentat abans, és un esport que és molt ràpid. Aquí, la pegada. Ui, quina bona bola. I ara sí que surt, carai, quin punt. I tant. Doncs anem al tie-break, eh? 6 iguals. 6 iguals, tie-break. Anem al desempat.
Bé, potser, diguem-ne que és el més just, no? Després del que hem vist en aquest primer set, que es decideixi amb un desempat, amb un tie-break, perquè realment tots dos, totes dues parelles ho han fet molt bé, les coses són així, ja està molt igualat, sobretot. Sí, realment et diria que és un partit en el que no hi ha hagut gaire diferència. Per tant, el més just, com tu bé indiques, seria aquest tie-break. Sí, aparentment sí, no? I ara anem a veure com evoluciona, ara veurem un joc. Enric, moltíssim, dos! Enric ve a bloquejar, la jugadín Rubén torna a tirar el globo, la demana Tonet Sanz, molt valent. Per ser el més jove de la pista, està valent demanant la bola, molt bé, Rubén suplint. Sí. Aquí juga aquesta bola ràpida sobre Toni i s'emporten el primer punt. Sí, Sant Martín Sanz guanyen el primer punt. Amb el seu servei, servirà Rubén. Un iguals. Dos a un. Rivera, bueno. Volea molt profunda i bona d'Enric. Bona defensa. Déu-n'hi-do el que estan defensant ara Rubén i Toni. Sí, sí, sembla increïble, eh? Totes les embestides, menys aquesta, que ha llegit molt bé Enric, que Toni anava a jugar una bola més lenta i se li ha avançat. Veus, aquí la llegeix, tira endavant i juga aquesta bola ràpida sobre el cos de Rubén, que no és capaç de jugar la bola dins, perquè la bola, evidentment, molt ràpida, molt pesada. Servint Tonet Sanz. 2-2. Aquest desempat del primer set. Molt hàbil, molt ràpid de reflexos. Tonet Sanz a la xarxa. Enric Sant Martí, quina volea que acaba de fallar. 3-2, mini-break a favor de Rivera Bueno, amb error no forçat d'Enric, del que no ens té acostumats. No. 3-2 i servirà Toni Bueno per consolidar aquest mini-break. Treu aquesta pilota des de molt a darrere, Rubén, molt valent, perquè era un moment delicat del tie-break. I ha aconseguit aquí aquesta esmaixada duríssima. I fixa't des de quasi la línia que treu la pilota quan la pilota no està sortint amb molta facilitat. Gran cop el de Rubén. Sí, sí, demostra també la potència que té amb la seva esmaixada. Potència i, en aquest cas, confiança. De veure que... Sí, sí. Doncs és 4-2, no?, si no vaig equivocat. Correcte. Ui, quina bola. Enric fent l'engany que tirava el globo i jugant-la per baix. Error no forçat de Toni Bueno, que s'agenolla. Sí, com dient no. Sabent que és un error que no podia cometre, que és una bola que havia d'entrar. 4-3. I seguir lluitant. 4-3. Ui, quina bola. Ràpid ha estat aquí, Toni. Com s'ha estirat. I ara pel mig. Carai, quin punt, Déu-n'hi-do. Com l'han defensat tots dos i després com han estat capaços. Aquí. Com s'ha estirat el Toni Bueno. Déu-n'hi-do, quin gran punt. El que acabem de veure no ens està defraudant tampoc, Xavi, el nivell d'aquesta segona final del dia. Déu-n'hi-do, eh? Això és 5-3. Estan a dos punts del set, Rivera i Bueno. Aquí no ha pogut defensar Rubén amb una bona, molt bona la volea de Tonet. 5-4 i dos serveis. Doncs servirà Rubén per tancar el set. 5-4. Rubén Rivera servint. El paral·lel que buscava
L'Enric Sant Martí, l'esmaixada duríssima. Posa el 6-4, dues pilotes de 7 per Rubén i Toni. Defineix molt bé Rubén amb aquest esmaix paral·lel. Sí, no ha donat opció, era una oportunitat clara i l'ha aprofitada perfectament Rubén Ribera. Uf, error no forçat ara de Rubén, si abans el regalava Enric. Ara li torna Rubén el regal. És que costa, costa acabar, sempre, eh? Sempre costa tancar. Molt habitual, eh? Sí, sí. Molt habitual en els jocs de punts, en els esports. 6-5, tornen a tenir pilota de 7. Toni Rubén. Ui, per sota les cames, intentava Toni Bueno. 6-6, han salvat les pilotes de 7. Més emoció impossible. Doncs ara anem a 8. Aviam. Déu-n'hi-do, si estava igualat el partit. Imagina't el desempat. 6-6 de jocs, 6-6 de punts. Més igualtat no es pot demanar, no es pot tenir. Bé, sí, Messi, que fos un tercer set i que anessin 7-6, 6-7 i ara 6-6, 6-6. Aleshores sí que seria més cara. Però vaja, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do per començar una grandíssima final. 6-6, punt importantíssim. Tira aquí la jugada que havia fet Toni Bueno i l'error. Sí, sí, i el punt és per Sant Martí Sants. Que ara són els que tenen la pilota de 7, el resto. 7-6. I ja el servei, ja el punt en joc. Punt de primer set. Un importantíssim. Que bé es creu ara sí, Toni Bueno. No sé massa ben bé com, però ho han aconseguit. Déu-n'hi-do el que acaba de fer Toni Bueno, esmenant l'error que havia fet anteriorment i posa ara el 7-7. Sí, sí, semblava que es anessin a destorbar, però al final els ha sortit perfectament. Déu-n'hi-do, quin set ens estan obsequiant. Carai, Toni Bueno. Ara volea molt bona, després s'avança i acaba definint per 4 metres amb aquesta volea de dreta. 8-7 i per tant és la tercera pilota de 7 que tenen Ribera i Bueno. Rubén Ribera i Toni Bueno. No està, no està. Li diu que no està. Tira Enric aquesta creuada. Recordeu que és pilota de 7 per Rubén i Toni. Un moment importantíssim. Ui, quina volea. És baixeta. Se'n va fora. I se'n va per un dit. La volea de Tonet Sanz i el primer set que ha tingut de tot. 9-7. El desempat d'un primer set igualadíssim. Si preveiem que anava a ser un partit igualat, doncs... Xavi, fixa't tu. Tiebreak, el primer set, i 9-7 del tiebreak del primer set. Més igualtat impossible. Vegin aquí, bandeja creuada d'Enric. Diria que és el darrer punt. Sí, jo diria que sí. Sí, i és aquesta volea... No, ara la volea llarga de l'Enric. Correcte, ara crec que Rubén sí que canvia i aquesta és la que se'n va per un dit a fora. S'hi ha tocat en l'últim centímetre de la paret abans del terra, eh? 9-7 i per tant el primer set que cau de la banda de Rubén Ribera i Toni Bueno, que tenen d'aquesta manera més a prop l'objectiu de proclamar-se campions de Catalunya absolut per primera vegada aquí fent tasques. Aquí veiem la Núria Ribas, de l'estaf tècnic de la Federació Catalana. I Toni ajudant a Núria a posar el parasol. Sí, clar, perquè el sol va canviant, correcte. Exacte, i en un moment donat, doncs ja, el parasol ja no fa el seu paper. Vull dir, l'has de moure, l'has de variar, perquè sembla que el fet de tenir sol no li afecta en el Tonet Sanz. Tonet amb aquesta cara pensativa. Suposo que es queda pensant en l'última volea, de totes maneres... Han jugat un set. Molt bons quatre jugadors. Sí, sí. No es pot dir que han perdut el set per aquest error, perquè els sets no es perden per errors puntuals, sinó que és un encadenant de coses. Sí que al final s'acaben decidint per aquests cops. Sí, per aquests detalls. Sí, sí, exacte. Amb un set així
al final es decideix per una diferència, diríem, de matís, de detall. Totalment. Vull dir, errors pot haver-hi per les dues bandes, però resulta que un error ha estat en el moment decisiu, una miqueta més decisiu que l'error del rival. Mira, i això et fa perdre el set. No? Mira, si és just o injust, digueu com vulguis, que el pàdel pot acabar guanyant un partit el que menys punts ha guanyat dels dos equips. Sí, és clar. I això sempre pot passar. Però poden estar contents. Ens alegrem que Enric, de moment, no estigui patint problemes físics. Sí, la veritat sí que després d'haver jugat amb ell moltes vegades i coneixent-lo, no diria que està al 100%. Uh-huh. Però, tot i que no està al 100%, el veig realment prou bé. Tal i com va acabar ahir, m'esperava algo pitjor i hòstia, la recuperació ha sigut magnífica. Potser algun error que l'hem vist molt a prop de la xarxa, alguna volea que s'ha menjat... Potser el no tenir la prou confiança, especialment a la cama dreta, sí, que és on va acabar rampat ahir. Sí, pot ser, no sé si... pot ser d'intensitat, també, que li falti aquest punt d'intensitat física que et fa cometre algun error en algun moment, però... Sí, quan un té una dolència física o algun petit impediment, fa que si un juga pensant en això, és quan... Ara, si un se n'oblida... Si correcte, és capaç, correcte. És quan... Passa a vegades una lesió física fa que el cap no t'ajudi a exacte. Prendre les decisions correctes. Uh-huh. Sí. I això és poder el que està fent que Enric estigui un puntet per sota del seu nivell, però clar, igualment és un jugador de tant de nivell sí. que no estan a un 10, estan a un 9, és un gran jugador. Exacte. Comença el segon set, doncs. Servint Rubén Rivera. Error del mateix Rubén Rivera amb aquesta volea que no semblava particularment complicada. 0 a 15. S'ha fet una pilota molt complicada. Toni Bueno. Ui, aquí el que intentava fer Toni Bueno un cop de malabarista fent servir la paret lateral. Estavella en 0-30, comencen el set, un puntet, diria jo, relaxats, Rubén i Toni, després de l'esforç mental i físic que han fet en el primer, i tiren aquests dos punts amb errors forçats. Ui, aquesta pilota que colpeja i queda enrere del cos d'Enric, quan normalment hauria d'haver caminat més i no pot acabar salvant. Uh-huh. 15-30. Se li escapa en el Toni Bueno. 15-40. 15-40 i veiem les dues primeres pilotes de break del segon set, just sí. en el primer joc. Ha vist el forat perfectament el Rubén Rivera. 30-40. S'ha mogut el... L'Enric Sant Martí s'ha quedat a mitja pista... Ja, diguem que ha estat venut el seu company. Molt bona la jugada, punt llarg. Uh-huh. Carai, quina bola que va treure sí, el Toni. Toni Bueno, una altra. Sí. Globo cap a dalt. Es queda una mica curt, Enric, amb aquest globo. Toni que salva la segona pilota de break. Gran punt el que acaba de jugar Toni Bueno salvant un parell de boles inverosímils sí. dels que ens té realment acostumats a fer. Aquí. I buscant una pilota llarga que no s'aixequi tant però que surti més ràpida cap endavant. Sí. Ara error no forçat d'Enric i pilota per aconseguir l'1-0 després d'aquesta remuntada. Sí, després d'un inici de joc molt dubitatiu, podríem dir, de Rivera i Bueno.
amb errors de Rivera, sí, i Bueno defensant molt bé. Però... Sí, el que passa, Xavi, és que quan vens de fer un esforç tan gran en el primer set, d'un sí. partit tan ajustat, després vulguis o no et relaxes una mica, sí, sí, és bastant, comès algun error, habitual, sí. algun error del que no estarà acostumat, fruit de la relaxació, de no poder mantenir aquest alt nivell de concentració tota l'estona. Clar, clar, clar. Són humans, no són màquines, eh? Són molt bons, però són humans. Exacte. I per molts anys, eh? Iguals, ara. La torna a provar la pagada, Rubén. Ja no surt. Globo perfecte. Contraparet. La torna a fintar al mig, Rubén, amb aquesta volea. José Martí ha estat molt atent, eh? Altra vegada punt llarg i que acaba definint Rubén Rivera, sí, molt bé, gran punt. Passada, molt bé, sí, sí, tots estaven esperant l'oportunitat, al final li ha arribat a Rubén Rivera aquí amb aquesta esmaixada i l'esforç d'Enric Sant Martí ja fora de la pista per intentar in extremis salvar aquesta pilota no ha estat res així. Doncs mira, el joc acaba aquí per Rivera i Bueno, que comencen doncs guanyant el joc inicial d'aquest segon set. Havien guanyat el primer set de 6-9-7 en el desempat. Igualadíssim el primer parcial. També ha estat igualat aquest joc inicial del segon set. Han aixecat un perillosíssim per ells 15-40. Després d'un començament dubitatiu, especialment de Rubén Rivera, en l'inici del joc. Però la seva qualitat els ha permès mantenir-se vius en el joc, remuntar i finalment guanyar-lo. I per tant, 1-0 per ells. El servei... Diguem-ne que són Tonet Sans i Enric Sant Martí els que han de mirar de fer alguna cosa més, els que han de mirar d'arriscar, els que han de mirar de posar-se per davant en el marcador, els que han de mirar de portar la iniciativa. Però clar, tot això és molt difícil. Sí, sí, quan parlem d'aquests nivells, els canvis són petites coses. Clar. Si bé abans veiem que hi havia més diferència a la final femenina, en aquest cas estem parlant d'autèntics detalls molt petits. El primer set s'ha acabat 7-6 amb 9-7 en el tiebreak, és a dir, 2 punts de diferència. Han de canviar coses, possiblement tàctiques no excessives, sí d'intensitat, sí de concentració i sí en els moments de definir, que és quan han de jugar aquests punts. Jo, si estigués a la banqueta de Tonet i Enric, per exemple, que estan perdent, els felicitaria pel set que han fet i els animaria a seguir treballant i seguir mantenint la intensitat, que de ben segur és el que Àlex Marín també els hi comenta molt bé aquí, Rubén Rivera anticipant-se en aquesta jugada, llegint molt bé la jugada. Sí, sí, ha vist el forat, el paral·lel, allà ha posat la pilota, impossibilitant la devolució de Tonet Sans. Per tant, 15 iguals. Es tornen a ferir pàdel d'alt nivell amb un repertori, déu-n'hi-do el que acaba de fer Toni. Mare un altre. Ai. Aquí ja era massa, no? Sí, sí. Però déu-n'hi-do, pilota canvia constantment, els cops tècnics... Aquí mira, està. Sense mirar. Exacte. Michael Laudrup del pàdel. Sí. O Ronaldinho, que també... Que feia qualsevol dels dos, et deixo escollir. Exacte. Bé, bueno, cada un en cada època, no? Ui, ui, ui. Una altra. Sembla que s'ha agradat, Però bueno, això què és? Déu-n'hi-do el que acabem de veure. Toni Bueno amb 2 punts. Sí, acaba de fer 3 cops espectaculars, cada qual d'una factura. Ah, no, que jugui d'esquerra i sense mirar ja, I cap problema. Molt bé, ara posen el 1-1, un bon joc per l'espectacle. Jo crec que després del primer set que hem vist, auguro 4 jocs d'una mica de relax i a partir d'allà... Sí, almenys per Toni Bueno sí, perquè escolta, el que ha fet era més de pàdel exhibició que de pàdel campionat.
És un jugador que ens té acostumats a fer aquest tipus de joc. Li agrada bastant. Ah, no, ja està molt bé, clar que sí. Sempre l'espectacle és part del pàdel, el que li agrada a l'aficionat. Molt bé aquesta bandeja, molt ràpida, Tonet. Impossible de controlar per Toni. 15 iguals. Tira molt ràpid la pilota al cor, Rubén Rivera. La bloca Enric i s'emporten el 15-30. Sí, sí. És aquesta pilota que ha acabat morint a la xarxa. Ens podríem trobar en aquest segon set 15-40. O que Enric acumula més desgast i per tant les seves dolències físiques s'augmenten. Sí. O bé mantenen la intensitat, donen un plus i s'emporten aquest break. Que bé, Tonet, amb aquesta sortida en paral·lel i aconsegueixen el break. 2-1. 2-1. Sí, amb la situació en la que està l'Enric Sant Martí, que dèiem de la dolència física que pugui arrossegar de la semifinal d'ahir, és clar, sempre quan les coses surten bé i el marcador el pots tenir a favor, com el tenen ara, aleshores te n'oblides que et fa mal. Correcte, ara, correcte. Si les coses van mal dades, ui, ara tenen tots els dolors. I de moment, segurament, això és molt positiu, evidentment, amb el marcador endavant, almenys per davant en aquest segon set, i amb trencament d'avantatge per Enric Sant Martí i Tonet Sanz, davant d'aquests homes que tenim en pantalla, Rubén Rivera i Toni Bueno. Sí, de moment contents perquè el nivell del partit està sent molt gran. Sí, com ha de ser, vaja. Servirà ara el Tonet, si no vaig equivocat, em sembla que sí, sí. En el quart joc d'aquest segon set. L'Àlex Marín donant instruccions a l'Enric. Em fa gràcia això que els dos jugadors, un sembla que tingui més pressa que l'altre, i aleshores un s'aixeca i se'n va, l'altre es queda. Vull dir, no es pensi que s'han enfadat, eh? És que no van coordinats, van molt exacte. Coordinats en tot, menys a l'hora d'aixecar-se. A l'hora d'aixecar-se és curiós, eh? Sí, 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 sí. Està bé. Sí, cada jugador té els seus rituals, les seves rutines, i aquí sí, ja no té més. Les coses de parella ja no acaben sí. De funcionar. Error amb aquesta volea. 2-1, són moments d'estar decidit ara, no són moments de dubtar. Tens un break a favor, consolidar-lo amb 3-1 et marca la meitat del camí del segon set i els deixaria molt ben encarats. Un altre error, segon... potser el sol, potser l'ha molestat aquí, no sé. Pot ser segon error de Tonet Sanz, de Tonet Sanz en el joc. 0-30. I un tercer, 0-40. Desconegut, Tonet Sanz ara, tres errors i a més molt ràpids. Pràcticament després de servir no ha estat capaç de redreçar el joc després de l'arrestada del rival. Ara Rubén Ara 15-40, error, sí, sí. Joc amb 4 errors. Això sí que no ens tenien acostumats, de moment. No, i tant. Ha sigut un partit realment amb molt pocs errors no forçats. Sí, sí. Sí.
Bé, la baixada de paret molt violenta, Enric. Doncs ha acabat tal com havia començat el joc, amb un error de Tonet Sanz. Dos iguals. Tant com els havia costat trencar el servei de la parella rival, tan ràpidament l'han cedit després dels errors de Tonet Sanz. Que si pogués esborrar el que ha passat en aquest joc i tornar-ho a repetir, segur que ho faria. Ha comès quatre errors, tres al començar i un en l'últim punt. Especialment greus els tres primers. En definitiva, el servei recuperat, doncs, per Rivera i Bueno. I un altre cop al marcador igualat, 2-2. Bon punt una altra vegada. Punt llarg i treballat. Molt a la reixa de Rubén a l'angle, molt curt, espectacular. Molt bona bola. El 15-0. Vamos, s'animen els jugadors. De ben segur se'ls hi passa pel cap el break que han perdut aquí. Llàstima. Ha estat l'Enric Sant Martí, eh? La pilota ha tocat el pal. Sí, sí. Clar, és que en aquest tipus de punt no només s'ha de tenir clara la intuïció de dir ara la pilota va fora, on va, arribar jo abans i després el voler-la entrar per la porta, que no toqui en el pal. No? Tot això tenint en compte que, amb una velocitat, que la porta fa un metro i poc. Imagina't, exacte, sí, sí. Ui, aquí molt bé la bandeja de... Sí, sí, perquè és clar, amb una pilota així, tornar-la per sobre de la tanca, diguem-ne que dona molta facilitat correcte, a la parella rival. Correcte. Clar. Trenta iguals ara. Per terra el Toni Bueno, però s'ha refet. El punt continua. Que bé, Toni. Bueno, un punt que tenia semiperdut, l'acaba lluitant i guanyant. Sí, senyor. Molt ràpid, molt ràpid. Va molt ràpid cap endavant, incomoda molt. Oh, no ha pogut ara Rubén Rivera. Pilota de 3-2 i error. Sí. No forçat de Rubén. Tornem a estar iguals. Sí, senyor. Va, error aquí de Sant Martí, eh? I aquí Enric busca un angle... Sí, sí, un angle si complicat. Si més no, complexa. Sí. No ha superat la xarxa, per tant, un altre cop la pilota de 3-2 per Rivera i Bueno. I finta a Rafa el seu error, Enric, ara amb aquest angle. La contra sí. De Rubén. Toni Bueno. Pega la pilota, ràpid, no surt, la salva Rubén. Quin gran punt, una altra vegada. Xavi, si volíem veure espectacle. Sí, sí, aquí és total, eh? Sí. No està creuat. No està creuat. Sí. Creuat no. Ui, en el canto del vidre i l'ha salvat Rubén, déu-n'hi-do. No se sap com se les treu, però se les treu a la dreta, a l'esquerra. Toni Bueno, sensacional. Déu-n'hi-do com està defensant Toni Bueno. Sí, sí, i al final el joc que és per la parella Rivera-Bueno. Aquí s'han agafat a la pista. Sí, sí. Toni, Rubén i han remat un joc que tenien
complicat l'han acabat traient. Sí. 3-2, recuperen el break en aquest canvi i a més guanyen el seu servei 3-2. Veiem aquí com Toni Kari, sense immutar-se, defensa tot. Aquesta ha sigut molt bona de Rubén, sí, també. Un altre girant-se sobre ell mateix. Aquí el Toni fent de les seves. Una mica d'esquena. Exacte, cap problema. Aquí... Per sota les cames. El que toqui. El que faci falta. Ah, no, i a més ho fa sense immutar-se, eh? Vull dir, sense... allò que... Sembla, no, no. Sembla fàcil, exacte, sembla fàcil. Vist per ell, dius, que fàcil, no? El pròxim dia que jugui provaré, perquè és tan fàcil, no? Contra Xavi no et facis mal. Exacte, que sí. Sí, sobretot el Willy, eh? L'entrecames, aquest, que vés a saber. Sí, sí. Doncs el 3-2 per la parella Rubén Rivera i Toni Bueno. Números 2 i 1, respectivament, ara mateix del rànquing català. Veig menys dubtosa, diguéssim, la parella formada per Toni Bueno i Rubén Rivera. Els veig decidits, els veig bé que van cap a la victòria i han pogut, sobretot, imposar-se alguna situació difícil com break a baix, que això dona, sí, això dona avantatge. Dona, exacte, i dona sobretot la confiança, no? De dir, bé, si tenim una situació complicada, com és un break en contra, un trencament en contra, l'han pogut remuntar de manera immediata, no? I això dona tranquil·litat, no? En el sentit de, davant d'una situació complicada, podem reaccionar ràpidament, no? Servei l'Enric Sant Martí, l'inici d'aquest sisè joc. Bona bandeja de Tonet. 15-0. Segon servei. Que bona. Sí, senyor. Arrafar dels errors que ha comès anteriorment amb aquell joc, que jo crec que li deu ballar pel cap encara. Sí, sí, sí. Sí. Han sigut 3 errors seguits. Sí, sí, a més és una cosa realment estranya, perquè 3 errors per començar un joc en qüestió de segons, 0-40. Sí, sí. I tampoc els ha fet fins al moment. Està jugant un jugador realment molt solvent. Sí, sí. Sí, com diria el gran Chiquito, no? Una mala tarda la tinc aquí, no? Pues una mala estona la té qualsevol, no? El problema és que el pàdel amb un mal 2 minuts, sí, sí, tires per la borda un set tranquil·lament. Exacte. I amb un partit tan igualat és que pots tirar per la borda un partit, un campionat, no? Perquè sí, sí, són detalls. Exacte. Correcte. 40-15. És fora. Aquesta bola la tira. Tres iguals. Un parell d'errors no forçats, Toni Bueno, en aquest joc. Sí. El servei, Toni Bueno. Toni Bueno servirà ara en el setè joc d'aquest segon set. Recordin, 7-6 amb 9-7 en el desempat per la parella que tenen al fons de la imatge. A blanc, Toni Bueno i Rubén Rivera. Per tant, tenen l'avantatge de jugar amb aquest marge, de tenir un set a la butxaca. Comencen a arribar els moments calents del set. Moments en què es decideix. I Tonet, que intentava colpejar aquesta pilota amb l'efecte perquè sortís pel lateral per 3 metres i ha acabat colpejant sobre Rubén Rivera. Sí, sí, aquí està. Per tant, 0-15. Segon servei. Massa llarg. Ok.
15 iguals. No ha estat capaç de restar ara amb encert Enric Sant Martí. El servei era molt ajustat. Enric, vol! Molt, Enric, el bloqueig no el pot controlar. Una pilota que ve tan potent de Rubén i la tira fora. Per tant, 30 a 15. Enric, sí, sí, sí. No pot arribar a temps Rubén Rivera. Ha necessitat mirar un moment on estava la porta i això li ha fet perdre aquesta dècima de segon suficient per no poder arribar. Sí, perquè si no hagués mirat la porta, la trompada hauria estat notable. 30 igual, 7 a 6, 3 a 3, com veuen en la part superior esquerra de la imatge. Apareix el marcador d'aquesta final, 27a edició del Campionat de Catalunya de Pàdel. Open Plastic Band. Ofereix l'Esport 3. Possible d'aixecar aquesta pilota. El joc per Rivera Bueno, que se'n van 4 a 3 en aquest segon set. A mesura que avança el set, més complicades les coses per Enric Sant Martí i Tonet Sans. 4 a 3 per la seva parella rival. I com Enric segueix amb enxamplat per no cridar les rampes que sí que van venir ahir. Jugadors, se'ls nota realment cansats el cúmul de partits i el marge de descans que té. Recordem que el torneig comença dijous amb la primera ronda del quadre de primera, a la que els quatre caps de sèrie estan exents. Els quatre caps de sèrie comencen a jugar divendres, juguen divendres, dissabte matí, dissabte tarda i avui diumenge al matí. Són les 10 del matí i és molt d'hora i, evidentment, el temps de descans entre partits és dur. Els partits són molt competits i així això fa que s'allargui bastant. I, evidentment, els jugadors acumulen desgast físic, desgast mental, i això fa que sigui difícil el joc. Porten una hora i quart aproximadament jugant i el partit està realment molt dur. Entenc que s'acumulen els partits ja expressament al cap de setmana perquè la majoria de jugadors no són professionals, clar. Correcte. Els premis que es reparteixen en metàl·lic en aquests partits estan molt bé, però no donen per viure el jugador i no és el mateix el premi de la parella que guanya el torneig que no la parella que competeix en una primera ronda. Llavors, els tornejos, si bé les fases prèvies sí que juguen entre setmana, les fases finals s'acumulen cap a cap de setmana, com molt bé dius. El servei Tonet Sans, vuitè joc d'aquest segon set, imprescindible per Sans i Sant Martí guanyar aquest joc, perquè si no sí que les coses se'ls hi posarien amb 5 a 3 i servint la parella rival amb un set d'avantatge, vaja, ni t'explico. Comença el joc com aquell que ha començat del break. Sí. El que recordes? Sí, amb l'error. L'error no forçat. I això, sens dubte, deu passar pel cap del Tonet. Sí, els esports que són individuals o de parelles són esports molt, molt mentals. Sí. Tu aquí acumules el teu error i el teu error el vas pensar molt. En canvi, en esports més col·lectius, com són el futbol, el bàsquet o qualsevol d'altres esports col·lectius, el teu company pot ser que en moments faci una feina que tu no pots fer i no hi ha tanta responsabilitat mental com en aquests esports que són més individuals. Sí. Molt bé aquí, Toni. Sortim per baix. Aquesta bola tova. I torna a tirar el globo, Toni. Un jugador que no està acostumat a jugar utilitzant tant el globo i avui se n'està fent un tip de tirar-ne.
Ui, no arriba. De poquet, però no ha arribat Toni Bueno. Ha posat... Els heu cansats, eh? Sí, dos, sí, estan fatigats els jugadors. Sí, oi? Els quatre, Toni i Rubén, també donen mostres d'estar cansats. I també crec que el joc és més intens del que reflexa la tele, i els jugadors estan molt ficats. Tot això sumat a la càrrega de tensió mental que té el partit, que és una final i que acumula un títol, i això dona una part de nervis que no és perceptible. Clar, clar. Contra paret a l'Enric. Molt bé la sortida de Tonet, torna a tirar el globo. Mouta, Enric, la pilota doncs entra i semblava... Entrés, semblava que se n'anava fora, eh? Ui, la deixada que tira. Què ha passat aquí? Però com és possible, això? La pilota que ha tocat, deixada espectacular de Toni, la salva Tonet. Sí. I Rubén tira aquesta bandeja, toca la veta, s'aixeca i se'n va i fora va pel fora. Lateral. Sí, sí. Ah. I mala sort aquí... També diré, Xavi, que el partit està sent molt intens. Sí. Sí, sí, sí. I el desgast es nota, sí que porten un 7 i 4-3, però el partit és una intensitat molt, molt, molt notable. Ui. No, no l'ha pogut aixecar. 40-30, pilota de 4-4. Pilota de 4-4, déu-n'hi-do. Bueno, la veritat és que això de moment porta camí d'un segon desempat, eh? De moment. Porta camí, porta el que anava l'altre set, i de moment molt semblant, perquè el partit segueix estant realment molt igualat com ha estat, sí, sí, com ha estat l'altre. Tampoc diríem que una parella mereix guanyar més que una altra, perquè estan les dues parelles jugant realment molt bé. Malabarista, Toni Bueno, una altra vegada. Impressionant el que fa aquest home. Capaç de treure pilotes de sobre de manera supercomplicada. Ara el Tonet acaba fallant. Amb el desgast que parlàvem, que dèiem que tenen els jugadors, fixa't amb els punts que acabem de veure. Sí. Són punts molt llargs, punts molt treballats, punts que vas endavant, endarrere, diverses vegades, i això fa que sigui sí, un desgast. Esgotador. Sí, sí, correcte. Sense donar opció ara a Tonet Sanz amb la seva esmaixada definitiva. Acaba traient la pilota fora del rectangle de joc. Avantatge per ell i Enric Sant Martí. Un altre cop la pilota de 4-4. I acaba definint Toni, sí, molt bé, sí, i torna a posar iguals. Ha fet l'esmaixada l'Enric Sant Martí, però clar, a mi m'ha semblat que el Tonet li deia espera't que voti, i aleshores clava la més perquè la pilota se'n vagi fora. No ho ha fet, ha esmaixat directament, la pilota no ha sortit, i això ha donat l'oportunitat al Toni Bueno, que ha rematat. Correcte. Vull dir que en tot cas podem parlar aquí d'un error potser de l'Enric Sant Martí, d'alguna manera, no? Jo crec que sí, si li preguntes a l'Enric també et dirà que sí, sempre. I aquest també et dirà que sí. Aquest, un error no forçat. Ah, aquest ha estat més clar. Que dona la pilota de 5-3 per Toni. Imagina't ara, i sí, Rubén. Sí. Però clar, però l'origen és l'error aquest que et comentava, no, potser? Totalment. Per arribar a aquesta situació, no? O sigui, una esmaixada mal triada, diguem-ne, no? Aquest punt, Xavi, és molt important. Imagina't. Aquí ha dubtat Toni Bueno amb aquesta bola que ha tirat. I ara se li escapa. S'ha equivocat amb aquella bola, sí? I ara Enric, sí, sí, veu com se li torna l'error que ha comès anteriorment i tornen a estar iguals. L'elecció correcta del cop en el moment adequat és,
És vital, i més en una situació així, no? És una de les coses més importants del jugador de pàdel. Veiem jugadors molt vistosos, però realment el bon jugador és el que cada vegada executa el cop que toca fer. Exacte, exacte. Escollir el cop que toca... Realment, quan parlem d'aquest nivell, tots els quatre jugadors tenen molt de nivell. Llavors, què diferència qui guanya un partit de l'altre és qui escull més bé el que ha de fer en cada moment del partit. Exacte. Intensitat que estan tenint tots els punts, Xavi. Sí, sí. Mare de Déu. Sí, sí, pilotes com per no estar cansats. Exacte. El Toni Bueno, que volia acabar. I sí, sí, ha acabat el punt, però amb error seu. Déu-n'hi-do, quin punt acabem de veure. Estic una mica cansat d'estar jo, Xavi. De veure la intensitat que li posen tots quatre. Servint el Tonet Sanz. Pilota de 4-4. No està. Rubén. Doncs mira. Recuperen una altra vegada l'avantatge en contra. Molt bé, Rubén, molt valent, tirant el globo i venint a bloquejar. Sí, sí. Sense especular. Potser seria el jugador Rubén que està fent menys errors. Menys errors no forçats, el que estem comentant menys. Està passant més desapercebut. Això en el pàdel és bona senyal. Vol dir que està ficant moltes boles a dins. Sí, però també pot voler dir que no el busquen tant. Correcte. Correcte. Déu-n'hi-do. Fixa't que totes les pilotes passen aproximadament 30 vegades per sobre la xarxa. Sí, sí. Jo no sé si el Toni Bueno serà o no un bon defensor, però en qualsevol cas, l'exhibició que està fent avui allà a l'angle, de cops per davant, per darrere, és absolutament espectacular. M'està fent quedar malament. Sí, jo no sé, però avui Déu-n'hi-do, eh? Serà que les necessitats del partit l'obliguen, però en qualsevol cas... Atenció, un altre cop, la pilota de 5-3, eh? Punt importantíssim. No l'ha pogut aixecar Rubén Rivera i es lamenta. Error no forçat de Rubén. Iguals. Carai, Toni, aquí... Sí, sí, amb una relliscada inclosa, eh? Molt bé, Toni, pel paral·lel. Aquests punts ara ja sí que són importantíssims. Aquí un error et condemna massa. Sí. Quina gran jugada. I tant, i tant. Fixa't, Xavi, aproximadament els últims 10 punts que hem vist han sigut tots d'aquesta intensitat. Sí, sí, sí. És normal que els jugadors se'ls vegi parant, fatigats. Necessita recuperar aire. Ho diu una miqueta tot. I això que és el més jovenet, eh? Molt ben definit, amb una bola que encara que Rubén hagués sortit era impossible agafar-la perquè surt molt a la vora de la xarxa de 4 metres i per tant la fa irrecuperable. Clar, 4 iguals, el joc més llarg del partit, el que acabem de veure, eh? I segurament, segur, el més intens. Ara sí que ha comptat
mal comptat, poden quedar 8 punts perquè s'acabi el partit si Rubén i Toni estan molt encertats. Sí, clar, clar. Que no acostuma a passar, però podria ser, és a dir, cada punt és de vital importància. Segon bloqueig fallat per Enric, que posa el 30-0, 4-4, sí. 30-0. Jo crec que aquests són els moments que la parella que va per baix amb molèsties físiques, com ahir va tenir l'Enric, que va 7 a baix, 4-4, 30-0, se li fa coll amunt pensar que ha de jugar un tercer set, que ha de remuntar aquest i a més n'haurà de jugar un tercer. Sí, sí. 40-0, 3 pilotes per posar el 5-4. Sí, sembla que estan trobant ara la bona via. Mira, amb la volea de Toni Bueno definitiva, creuadíssima, lluny de les opcions dels rivals de tornar aquesta pilota. Per tant, 5-4 es posen a un sol joc de proclamar-se campions de Catalunya, la parella cap de sèrie número 1, Rubén Rivera i Toni Bueno. Any de rècord, comentar també que aquest any es va realitzar el primer congrés de pàdel català, que es va donar a les instal·lacions del Real Club de Polo de Barcelona. Es va fer dirigit per Meritxell Ibáñez, directora de docència de la Federació Catalana de Pàdel i de la secció del circuit de menors. Es va fer un congrés amb quatre ponències molt, molt importants, una de pàdel inclusiu a càrrec de Susana Rodríguez, jugadora de pàdel en cadira de rodes, una altra a càrrec d'Ignasi Costa, de l'UFEC, explicant quins són els serveis que pot oferir l'UFEC a tots els clubs de Catalunya. Catalunya té un teixit de 1.200 clubs, és a dir, un teixit molt important. Una altra a càrrec de Josep Campos, parlant dels valors en l'ensenyament del pàdel i de qualsevol tipus d'esport, què ensenyem als nostres petits, com volem que creixin, amb quins valors volem educar-los i amb l'esport, i un altre càrrec de l'empresa que està realitzant a la Federació Catalana de Pàdel un pla director per millorar en tots els seus aspectes i evolucionar com a federació, que aquesta empresa és RCM, i junt amb el Gama, que està dissenyant la part de màrqueting de la Federació Catalana de Pàdel, van explicar quin pla és el que està seguint la federació per modernitzar-se en tots els seus àmbits, tant de màrqueting com organitzatius, com tecnològics i d'altres. Va ser un congrés que va albergar prop de 60 persones i va ser el primer. Esperem que sigui el primer per quedar-se i que en fem molt més, i va ser molt interessant. Perfecte, perquè de tant en tant aturar-se a pensar què podem fer per millorar, en aquest cas, el pàdel, el nostre esport, etc. Doncs això és molt important. Sí, és molt important, perquè l'esport acostuma a ser una persona no tan professional en organitzacions. Les organitzacions i les grans empreses pensen molt com organitzar-se, com evolucionar, i amb l'esport no ho fem tant, i és quelcom que hem de millorar i aprendre. Estan jugant per mantenir-se en el set, en el partit, i per tant en la final. Enric Sant Martí, Tonet Sants. Ui, quina gran bola. Bé. Quina elegància. Sí. 30-0. 30-0. L'esmaixada de Tonet Sants sense donar opció, 40-0. Molt expeditiu, Tonet Sants. Després del joc d'abans, que parlàvem que ha tingut tanta intensitat física, fixa't que en aquest joc tornen a baixar un punt i tornem a trobar un joc ràpid. De moment, va 40-0. La deixa per Enric perquè la pilota donava molt de rebot. Aquí Toni busca l'angle, maniobrant amb la seva dreta, baix a dalt. Bona bola de Tonet. Ui, que bé, ha sortit Tonet amb aquest paral·lel. Se l'ha tret perfectament. S'han donat només 3 punts de treua i ja hi tornen, eh? Sí. Quina bola de Toni. Sí, sí. Enganyant. Completament. Quasi s'enganya ell mateix. Déu-n'hi-do el que ha mogut aquí Toni la pilota. Ja veurem a veure si veiem l'últim cop que ha sigut. Semblava que anava a tirar. No, no el veurem. Ja envio novament. 40-15. Molt bé, Tonet, aquesta pilota. Sant Martí. 5 iguals. L'han guanyat amb autoritat aquest desè joc i, per tant, 5-5. Màxima igualtat. Sí, sí, la situació idèntica a la del primer set. Aleshores, s'ha resolt amb un desempat. De moment, aquí també, insisteixo, anem per camí.
que aquesta igualtat continua, evidentment. Prova Rubén, les matxes per 3, la pilota no surt. Ui, el que intentava... Molt semblant a la que havia fet el primer set, aquella que ha fet des de l'altra posició de la pista, que ens ha deixat bocabadats a tots. 5-5, 0-15. Fixa't que si fa un moment parlàvem que una parella tenia avantatge perquè s'havia posat 5-4. Fixa't, ara 5-5, 0-15, tornen a girar les tornes. Ui, no s'han posat d'acord. Ja ha estat a punt de menjar-se aquest punt, però al final... Tonet ha estat prou hàbil. No! Que bé ho ha fet Rubén salvant aquesta pilota que havia agafat avantatge i l'ha pogut tirar cap a baix amb força. No era fàcil perquè ho ha fet amb un cop de revés alt. El cop de revés alt és un cop molt difícil d'executar perquè és una part del cos que et queda sense poder fer molta força i l'ha baixat molt bé Rubén. Torna a provar. I una altra per darrere a l'esquena. Aquesta no l'havíem vist encara, Xavi. Aquesta és nova en el repertori. Sí. És 15-30. Molt bo el bloqueig de Tonet. Doncs no. Ha tocat directament a la paret, eh? Sí, sí, sí. Mira que realment hem vist molts pocs globus que se'n vagin a fora. Sí, sí. No, és que són molt precisos aquests jugadors, eh? Jo diria que és el primer, almenys un globus així tan clar, diguem-ne. Són rellotgeria suïssa. Sí, sí. Error, ara, del Tonet. 40-30... Pilota de 6-5 per Rivera i Bueno. Aquí està l'error del Tonet. Molt bé el bloqueig anticipant-se de Tonet. Ara torna a tirar aquesta una altra vegada mig d'esquena. Ja ha jugat Enric sobre el cos de Rubén. Sí, sí, en aquest cas. Torna a posar iguals. El cop de frívol i té, al final, ha permès a Enric Sant Martí entrar molt còmode a l'esmaixada. Uf! Toni Bueno. Avantatge al servei. Tonet Sans. Es disculpa el Toni. Es disculpa, Toni, som molt amics. Jo vaig estar entrenant amb ells dos ara fa aproximadament un any i mig. Són molt amics, demanen disculpes. Fair play total. Com bé hem dit abans, el jugador busca el cos, però en cap moment busquen o busquem fer mal. Clar. Quina bona deixada, Toni Bueno. Sensacional. 6-5, ara s'asseguren el tiebreak. Si abans en el primer set se l'asseguraven l'Enric i Antonet, ara se l'asseguren Rubén i Toni, ja tenen el tiebreak assegurat. Exacte, o sigui que tenen dues oportunitats, podríem dir, per assegurar-se la victòria en el set i, per tant, assegurar-se el campionat. Una ara, i si no, tenen la possibilitat en el desempat. Correcte. O sigui que això, sobre el paper, els ha de permetre jugar amb aquella tranquil·litat que no tindran sobre el paper els seus rivals, que tindran la màxima pressió, evidentment. Perquè, a més... Bé, això sí, tindran el servei. En aquest cas serà el Tonet, em sembla, qui servirà. Diria que sí. Sí, fa un parell de torns amb el seu servei i és quan ha començat amb aquell 0-40. Amb 6-5 tanca la sèrie de jugadors a secar i sempre comença de la parella de Tonet i de l'Enric, sempre comença secant l'Enric. No fan cara d'estar com nous, els jugadors. No, com nous precisament no. Certament. De les maneres estan oferint un partit. Sí, sí, home, un partit... Un partidàs. Digníssim d'una grandíssima final, com aquesta del Campionat de Catalunya
Open Plastic Band, 27a edició ja del Campionat de Catalunya. Com passen els anys, eh? 27 edicions ja, mare meva. 27 edicions. Mare meva. I el pàdel el feia encara com un esport nou, diguem-ne. Hi ha 27 anys de Campionat de Catalunya, o sigui que de nou poc, eh, ja. I la federació 15 anys, és a dir, van haver-hi 8 edicions que es van fer quan encara era l'agrupació de clubs i encara no estava constituïda com a federació. 0-15, comença manant en el joc Rivera Bueno, molt expeditiu. Ara Toni traient aquesta bola per 3 metres encreuat. Sí, tenia l'oportunitat i no l'ha desaprofitat. Toni Bueno, 0-15. 6-5, 0-15. Tornarà a tenir primer servei d'unet sants. Sí, sí, estat net. Ui, 0-30. Valent Rubén, sí. Tornen a treballar aquesta jugada, globo paral·lel sobre l'Enric, ve el bloqueig Rubén i en aquí Tonet ha tirat aquesta bola fora. Es posen a 2 punts, doncs, Rivera i Bueno, de tocar. Rodamassa, campions de Catalunya. Una vegada punt llarg plantejat des de la defensa, trobant aquest globo. Punts llarguíssims. Sí, sí, home, el que està ara tenint aquest partit. Ara saben perfectament el que es juguen tots ara, quatre. A part de llargs, són molt importants. En aquí Toni s'equivoca maniobrant per baix quan Rubén està enganxat a la xarxa perquè dona menys opcions de moure's a Rubén i de llegir la jugada. Hauria de jugar aquesta bola més alta. 15-30. Acabada bé el bloqueig, Rubén molt valent en aquest joc, que s'han vingut 2 vegades a davant, trobant la sèrie i buscant l'error d'Enric Sant Martí, el qual ha trobat. 15-40, atenció, que són 2 pilotes de partit. De Campionat de Catalunya. Sí, senyor. Ara no haurien de parlar ni els lloros. Molt bé el bloqueig. Doncs mira, al final l'error d'Enric Sant Martí i acaba aquí el Campionat de Catalunya. Ha estat una grandíssima final, 7-6, amb 9-7 en el desempat en el primer set, 7-5 per la mateixa parella els dos sets. Rubén Rivera i Toni Bueno, que s'estrenen com a campions de Catalunya. Estaran satisfets tots dos perquè han pogut guanyar aquesta final. Així doncs, nosaltres posarem punt i final a aquesta transmissió. Agraïm a l'Albert Nogueres, el director tècnic de la Federació Catalana de Tenis, que ens hagi acompanyat. Albert, moltíssimes gràcies. I serà fins a la propera ocasió.